Bona nit. Les competicions amb equips usonencs es van posant en marxa i el proper cap de setmana serà el torn de l'hoquei Lliga Plata, d'hoquei Patins, amb Taradell, Manlleu i Vic. Avui, tres representants dels tres conjunts seran al programa per parlar-nos d'aquesta estrena de la competició. Tampoc ens faltarà la nostra tertúlia futbolística en una setmana amb la derrota del clàssic del Barça ahir diumenge i també l'empat a la Champions. I tot plegat després del repàs del més destacat d'un cap de setmana en diversos punts d'interès, Guillem. Sí, per exemple, el primer derbi de la temporada, primera catalana entre equips usonencs, entre el Manlleu i el Torelló, així com també molts gols, jugades destacades, accions a remarcar, que ara recollim en els titulars. Comencem. El Manlleu s'endú el primer triomf de la temporada en el nou derbi contra el Torelló. El partit va tenir moments de domini pels dos equips, però els de Manel Sala van ser més efectius i van fer valer el factor de l'experiència. Els equips usonencs segueixen dominant a l'Eurohockey. Si la setmana passada va ser el Voltregà qui va guanyar en categoria Fem-17, aquest diumenge va ser el Martinelli amb Manlleu qui es va endur el títol en la categoria Fem-15 després de superar el Sant Cugat. Tercera victòria consecutiva del Club Bàsquet Vic a la Lliga EVA. El conjunt de Sergi Fortes va superar l'Almozara per més de 30 punts de diferència i segueix com a líder imbatut de la categoria. El Girbau Vic Tenis Taula va plantar cara però no va poder superar el top poderós Reus Ganxets Miró a la Superdivisió Femenina de Tenis Taula. Les reusenques són unes de les favorites a endur-se el títol. Comencem aquest repàs del més destacat del cap de setmana en futbol i amb el Tona de Tercera Federació que va patir la segona derrota consecutiva de la temporada. Aquest diumenge va ser el camp del Girona B, un equip que compta les seves files amb el porter d'Aigua Freda Lluc Mates i també amb el defensa de Gurb Biel Ferrés. I a causa d'una mala primera part dels tonencs, que tot i millorar a la segona, va suposar una llosa massa grossa per remuntar. A la mitja part els de Ricard Ferrés ja perdien per 2-0. I com dèiem, tot i fer una millor segona part, van acabar encaixant dos gols més, també en un partit on a més van jugar amb un home menys per l'expulsió de Generó. 4-0 al final i, per tant, una nova derrota de la qual de seguida veurem les conseqüències a la classificació d'aquest grup 5 de la Tercera Federació, però abans veiem també quins han estat els marcadors de la resta d'enfrontaments de la jornada, que són aquests, aquesta victòria del Castelldefels al camp del Badalona per 0-1, repartiment de punts entre el Sant Andreu i el Sant Cristòbal, que van empatar a 0, l'Hospitalet 5, Sants 1, empat a un gol entre el Vilassar i la Rapitenca, Muntanyesa 2, Peralada 0, Europa 2, Poble de Mafumet 1 i derrota del Vilafranca a casa contra la Grama. I en la classificació, aquests resultats traduïts a la classificació deixa el llistat de la següent manera en aquesta Tercera Federació, amb una Europa que ha posat la velocitat de creuer. Són ja 6 victòries en 6 partits. Això li dona, ho veiem, un total de 18 punts ple de victòries. En segona posició, l'Hospitalet, i al seu darrere, doncs, un reguitzell d'equips, tots ells amb 11 punts i lluitant per fer-se amb aquesta segona plaça de la Tercera Federació. Realment molta igualtat entre aquests equips que van de la segona posició a la sisena. El Tona, després dels últims resultats, de les últimes ensopegades, cauen en el 12è lloc amb 6 punts, el Vilassar amb 5 és l'equip que marca la permanència i en descens hi trobem la Rapitenca, el Badalona i el Vilafranca. Baixem un graó pel que fa a categories. Anem a parlar de la Primera Catalana, on aquesta setmana hi ha hagut el primer derbi usonenc entre equips que competeixen en aquesta categoria. Era el cas del Manlleu i el Torelló, que es trobaven en el municipal manlleuenc, i primera victòria del curs per l'equip de Manel Sala, que ho necessitava, aquesta primera victòria. Ho escoltarem després en les declaracions. Pel que fa al Torelló, doncs veníem embranzida després de fer bons partits, de fer bons resultats, però van sortir una mica cohibits en el terreny de joc del Manlleu i això ho va aprofitar l'equip manlleuenc per emportar-se la victòria. Omar, amb un gol al primer quart d'hora, i Rafael Pérez en l'afegit, van ser els golejadors d'aquest duel, del qual hem recollit les millors imatges en la següent crònica.
a la tercera jornada va la vençuda. Després d'una derrota i un empat en l'inici de Lliga, el Manlleu necessitava guanyar per agafar confiança i la primera victòria del curs va arribar en el derbi davant el Torelló amb un 2-0. L'equip de Manel Sala va començar millor el partit davant el Torelló, que va sortir damunt la gespa molt cohibit. El Manlleu desbordava per les bandes, sobretot per l'esquerra, amb Aitor Cárdenas i Pius Kerr. Tot i això, el gol va arribar per banda dreta, amb un servei de banda llançat per Jordi Costa, amb assistència de Pius Kerr per Omar, que des de l'àrea petita no va perdonar davant Torrejón. Just després de l'1-0, el Torelló va tenir diverses oportunitats d'empatar, que no va acabar aprofitant. A la segona part del partit es va trencar. El Torelló va agafar més confiança davant d'un Manlleu amb nervis. La primera acció del segon temps va ser per Veli, que va intentar sorprendre des del mig del camp. Tot i això, l'1-0 no es movia, però el partit no estava tancat. El Torelló buscava l'empat i el Manlleu la sentència. Pau Franquesa va evitar el segon gol dels locals al minut 75, en salvar una rematada de Pius. En els darrers minuts, el Torelló es va volcar en atac, però no va trobar el camí del gol, mentre que el Manlleu, en una gran acció de Martí Berniol, va fer el definitiu 2-0 en el descompte, en un xut de Rafael Pérez enganyant el porter i la defensa visitant. Al final del partit, els dos entrenadors feien la següent valoració. Manel Sala deia que el seu equip s'havia tret un pes de sobre amb aquesta primera victòria i Litus Arjona el que es mostrava és descontent amb les errades del seu equip. Sí, bueno, era important una victòria, sempre costa trobar la primera, i perquè si no, si hi ha molts nervis, molta precipitació, el jugador no és ell, i bueno, ja ha arribat a la jornada 3, ens ha costat, sabíem que venia un rival complicat, no han posat fàcil cap partit, i bueno, al final, mira, 3 punts, aviam si ja els jugadors es deixen anar, i tot va més fluid, i som més nosaltres que el Manlleu, encara el Manlleu que volem encara no s'ha vist. Que quan ens fan el primer gol, que a més és un tema que l'hem parlat, que estiguéssim atents als saques de banda, perquè ja Mollet ja van fer gol de saque de banda, ho havíem parlat molt, havíem insistit molt, i bueno, al final et fan un gol de sac de banda, perquè per molt que ho diguis és difícil controlar-ho. Just res, 2 minuts després tenim una ocasió molt clara de Freddy, que no la finalitza. Bueno, al final, si tu mires, potser el resultat més just és un empat, no és una derrota, si més no per 2-0, que al final acaba semblant un resultat molt, molt ampli. I el Vic va patir la primera derrota de la temporada, va ser dissabte a casa contra l'Escala i per un marcador de 1-3, a causa de 2 gols seguits dels empordanesos que van ser impossibles de remuntar pel conjunt de Ramon Carrascal, que hem de dir que no va tenir el dia. El més destacat d'aquest partit també ho podem veure ara en aquesta crònica. Quan semblava que el descans del partit entre el Vic i l'Escala s'hi arribaria sense gols, els visitants van decidir que no seria així. Una pilota que va caure als peus de Mamadou va acabar al fons de la xarxa de la porteria d'Ivan Fuentes, rematada impossible de Turay que situava el 0-1 al marcador de l'Hipòlit Planàs. Tot i aquesta aproximació local abans que l'àrbitre xiulés la mitja part, el Vic es va topar amb un rival que va sentenciar el maig només començar el segon temps. En aquesta internada d'Henry per banda esquerra, el jugador empordanès va ser objecte d'un penal poc discutit. Ell mateix va ser l'encarregat d'agafar la responsabilitat i transformar la pena màxima enviant el xut a la banda contrària on es va llançar Fuentes. Minut 48 i 0-2 favorable als visitants. I lluny de trobar la reacció, els homes de Ramon Carrascal van encaixar el 0-3 abans del quart d'hora del segon temps. En aquest córner, Pol Bastides va marcar el tercer de l'Escala, molt més efectiu que el Vic, durant tot l'enfrontament. Els locals només van poder marcar el gol de l'honor en aquesta acció d'Ignasi Armengou. La seva centrada, o el seu xut, es va colar per l'escaire de la porteria al minut 64, amb temps encara per endavant per intentar l'heroica. Si xuts com aquest d'Adrià Balaguer haguessin acabat al fons de la xarxa, el Vic encara hauria tingut alguna opció d'intentar puntuar, però el rival de diumenge no es va deixar sorprendre després d'aconseguir un bon avantatge al marcador. De fet, durant els primers 45 minuts, l'Escala ja va tenir oportunitats per haver inaugurat l'electrònic, especialment en arribades a pilota aturada. Una bona cursa de Max Morell no va acabar amb una rematada entre pals pel Vic. Henry també hauria pogut veure porteria en un xut des de la distància que va sortir desviat i en una bona pressió sobre el porter que no va acabar en gol de miracle. L'Escala compta fins ara els seus partits per victòria, mentre que el Vic suma 4 punts després de 3 partits disputats. Aprendre la lliçó és el que deia Ramon Carrascal que calia fer després d'aquesta ensopegada. Aquestes eren les seves paraules. Ha sigut un partit, jo crec, en quant a joc, molt parell. Cap dels dos equips doncs,
s'ha imposat a l'altre en el joc, sí que doncs, les nostres indecisions ens han creat aquests tres gols. No? El partit en marca el gol al minut 45 pràcticament de la primera part i només començar la segona part també ens el fan de penal. Per tant, aquestes dues accions ens marquen el partit, ens intentem aixecar. Jo crec que l'equip fins al final ho ha intentat. Sobretot sense pilota hem fet una molt bona primera part, hem pogut parar el Vic, que sabem que té un joc combinatiu molt bo, i la segona, tot i amb pilota no està tan bé, doncs han entrat els gols, que al final és el que compta. Però estic content perquè tot just portem tres partits i l'equip ha guanyat els tres i no ens podem queixar de res, però bueno, intentem seguir millorant, sobretot amb l'aspecte ofensiu. I ara és moment de veure com van acabar la resta de partits de la tercera jornada d'aquest grup 1 de la Primera Catalana de Futbol. Més enllà d'aquests dos enfrontaments en participació osonenca, són aquest Banyoles 1, Mataró 2, victòria del Lloret a casa contra el Granollers per 1-0, Palamós 2, Mollet 0, Can Givert 2, Bosc de Tosca 0, victòria del Bescanó a domicili al Camp del Figueres per la mínima per 0-1 i Paret 0, Caldes de Montbui 2. I mirem la taula classificatòria d'aquesta Primera Catalana on hi competeixen Vic, Manlleu i Torelló. La classificació és la següent. El Vic, l'equip osonenc millor classificat, ocupant la sisena posició amb 4 punts. El Manlleu, amb la mateixa puntuació, el veiem en vuitè lloc, dos posicions per sota dels biguetans. Tots dos es troben lluny del líder, l'Escala, ho comentàvem, 3 partits, 3 victòries. Això els hi donen als jugadors d'Arnau Sala aquest lideratge sòlid, 3 punts d'avantatge respecte al Figueres. El Torelló, per la seva banda, amb la victòria en la segona jornada, aquests 3 punts que sumen es situen en la 11a posició, a la cua, Banyoles, Parets i Mollet. I el que fem ara és obrir la plana de la Primera Divisió Nacional Femenina, on el Vic Riu Primer aquesta setmana va aconseguir una victòria contundent, una victòria també important per marcar diferències amb equips que es troben a la part baixa de la taula classificatòria, i és que les jugadores osonenques van golejar el Santa Ponsa, l'Sporting Santa Ponsa, per 0-6, l'actual cué d'aquesta categoria. Això sí, el partit, que no va ser fàcil, sobretot a la primera meitat, en què tot i el domini del Vic Riu Primer no van arribar als gols, no van ser capaces de tombar el mur defensiu. Com dèiem, es va obrir la llauna en la segona meitat i a partir d'aquí sí que va ser una tempesta de bon joc, una tempesta de gols per part osonenca i les dianes van anar pujant fins al 0-6 final. Amb aquesta victòria, amb aquest triomf, amb aquests 3 punts sumats, el Vic Riu Primer que es consolida en la zona mitja de la taula, ara són setenes en la classificació amb 9 punts. Passem ara a l'hoquei, perquè tot i que no hi havia jornada a les principals lligues, sí que hi havia en joc una altra competició, com és l'Eurohockey Cup, i els èxits van arribar aquest cap de setmana en categoria Fem15. Recordem que la setmana passada va ser el Voltregà Ester Motor qui va aconseguir la victòria a la categoria Fem17, i aquest cap de setmana era el Martinelli a Manlleu qui li agafava el relleu en la categoria inferior, la Fem15, després d'imposar-se a la final al Sant Cugat per 1-4. Abans, a semifinals, el Manlleu havia superat el Vigues i Riells per 4-1 i a la fase de grups les malleuenques van passar com a primeres després de vèncer l'Alcobendas per 6-2, el Coimbra portuguès per 0-7 i el Team Bretanya francès per 8-0. Sens dubte, un nou èxit del treball formatiu a la comarca, com dèiem, amb dues setmanes consecutives amb dos conjunts osonencs aixecant el títol d'aquesta competició continental que aquest any arribava a la 10a edició. Doncs anem veient imatges d'aquesta final de l'Euro Hockey Fem15 en què es va imposar el Manlleu i també un altre èxit amb protagonisme osonenc en el món de l'hoquei patins aquesta setmana i és la victòria de les seleccions catalanes, tant masculina com femenina, en la Golden Cat, aquest torneig de seleccions organitzat per la Federació Catalana de Patinatge es va disputar a Olot i com dèiem i com veiem també
en imatges, Catalunya va aconseguir guanyar tant en masculí com en femení. A més, amb molta presència usonenca. Veiem la final femenina, en què Catalunya es va imposar a Itàlia per 3-1, i on hi havien jugadores com Joana Comas, Ona Castellví, Elisabet Gurri, Nara López i també Paula Vilamala, per tant, jugadores d'hoquei de la comarca d'Osona o que militen en equips d'Osona, un èxit de la selecció catalana femenina en què també s'hi va afegir la selecció catalana masculina en aquesta ocasió, guanyant a la final a França en un partit realment molt ajustat, el resultat final que va ser de 4-5, i de nou també amb un pes important dels jugadors usonencs, en aquest cas amb els porters, amb Martí Serra i amb Guillem Raurell, i defensant la porteria catalana, i en pista doncs el manlleuenc Roc Pujades, que també va fer la seva aportació en aquest títol de la Golden Cat de la selecció catalana que es va jugar a Olot. Per tant, èxit de la selecció catalana i dels jugadors usonencs. I ara és el torn del bàsquet i de la Lliga EVA, on el Club Bàsquet Vic Universitat de Vic va aconseguir aquest cap de setmana una victòria àmplia contra l'Almozara per ni més ni menys que per 84-49 en un partit que es disputava a casa. Els biguetans afrontaven la tercera jornada de la competició amb força baixes a l'equip, de manera que el tècnic Sergi Fortés va optar per donar l'oportunitat i també responsabilitat a diversos jugadors del segon equip del club que enguany competeixen a Copa Catalunya, i hem de dir que fins i tot va fer debutar un altre jugador del planter, com és Eric Arumí. Des d'un bon principi, el Vic va dominar el partit i amb uns parcials de 19-11 al primer quart, un destacat 26-9 al segon quart i uns 23-16 i 16-13 a la segona part del partit, van sumar la tercera victòria en tres jornades que el tècnic biguetà valorava d'aquesta manera. Hem sortit molt bé, tot i que al primer quart hem perdonat una mica, hem tingut situacions fàcils que podíem haver ficat. Però hem seguit i llavors, bueno, hem trencat el partit a la mitja part i llavors ells, bueno, al final fora de casa, no, menys 25, mitja part, doncs es fa feixuc. Nosaltres hem seguit treballant i construint coses. Al final tenim molts lesionats, llavors hem hagut de jugar amb jugadors del segon equip i avui ha debutat un altre jugador que porta des de mini grec jugant al Vic, i això fa il·lusió, no? I ens hem de quedar amb això. Molta feina, perquè al final ha sigut un partit més fàcil del que crec que hauria d'haver sigut. I la bueno, setmana vinent anem a Camp de la Bisbal i la següent a Camp del Girona, i que són dos equips top i som els que som. Llavors, bueno, seguir treballant molt i a fer créixer el grup. No hemos estado en ningún momento. O sea, hemos venido un viaje, no sé, la pista sin tensión, sin actitud. Vi que está con mucha actitud, no nos ha entrado nada y nos ha salido prácticamente todo. Pero vamos, el tema ha sido que no hemos estado en ningún momento del partido. Un Club Bàsquet Vic Universitat de Vic que lidera el grup C1 de la Lliga EVA de bàsquet. De seguida els ho ensenyarem en pantalla. Abans veiem també quins han estat els marcadors de la resta d'enfrontaments del cap de setmana, que són aquest Girona B77, Sol Gironès Bisbal 75, Àgora Portal 61, Mataró Parc Boet 70, victòria de l'Alfident a casa contra el Martorell per 82-76, Mataró 82, Montcaió 70, victòria del Mallorca en la seva visita a la pista del Castelldefels per 60-76 i Joventut de Badalona 83, quart 56. I amb aquests resultats, arribats a la tercera jornada i com destacàvem ara fa uns instants, l'Universitat de Vic, Club Bàsquet Vic, en la classificació veurem de seguida com se situa aquesta jornada com a líder de la Lliga. 6 punts, un balanç de 3 victòries en 3 jornades, una puntuació que també comparteix amb el Mallorca, segon classificat d'aquesta Lliga EVA. Per darrere seu ja hi trobem altres equips com el Montcaio, el Mataró, el Castelldefels, que no han aconseguit guanyar tots els 3 partits. En la zona baixa de la taula, 3 conjunts que encara no han guanyat. Es tracta de l'Àgora Portals, el quart, i l'Almozara. Aquests 3 equips són els que tanquen la classificació d'aquest grup de la Lliga EVA. I el que fem ara és parlar de tenis taula, el Girbau Vic TT, que tenia un repte important aquesta setmana, ja que s'enfrontava a una de les plantilles cridades a lluitar pel títol d'aquesta superdivisió femenina de la màxima categoria estatal del tenis taula, com és el Reus. Es va lluitar, es va tenir la victòria a tocar, però finalment derrota per 3-4 del conjunt biguetà. Dèiem això, un duel realment molt disputat,
però que al final va caure del cantó reusenc. En l'enfrontament hi va tenir un paper destacadíssim la jugadora italiana del Reus, Nicoleta Stefanova, que va guanyar els dos partits individuals, els seus dos partits individuals que va disputar, i també va col·laborar participant en el duel de dobles. Això va situar l'enfrontament en un 3-3 global i en el partit decisiu, Sílvia Coll, la palista vigatana, que va plantar molta cara a la seva rival, però al final el resultat va ser favorable a la palista reusenca. Com dèiem, ensopegada del Gilbau Vic Tennis Taula contra un dels candidats al títol, però plantant cara. I acabem amb un altre dels punts d'interès del cap de setmana, en aquest cas pel que fa a les curses de muntanya, i és que a Sant Quirze de Besora s'hi disputava la novena edició del Trail del Bisaure, una cita marcada, com totes les d'aquest cap de setmana, pel bon temps i per l'ambient festiu, i on es va batre el rècord de participació amb 1.300 corredors, 450 per cada una de les tres curses que hi havia. En la prova reina, en el trail de 56 quilòmetres i 3.800 metres de desnivell positiu, la victòria se la van adjudicar Pau Moreno i Laia Díez. A la mitja, en aquest cas, de 23 quilòmetres i 1.200 metres de desnivell positiu, els guanyadors van ser Jonathan Mora i Helena Mercader, mentre que a la cursa curta, aquesta de 12 quilòmetres i 500 metres de desnivell positiu, els vencedors van ser Cesco Comte i Laura Verdolet. Com dèiem, molta activitat al Bisaure per gaudir dels seus paisatges i un nou èxit d'aquesta cursa, amb la qual posem el punt final a la primera part del programa. Ara fem una pausa per la publicitat, curta, com sempre, i els esperem després amb l'entrevista avui per parlar de l'inici, el proper cap de setmana, de l'Hockey Lliga Plata, amb Taradell, Manlleu i Club Patí Vic. No s'ho perdin. Fins ara.